Té la satisfacció perquè gràcies, en aquest cas, al Mercat de la Taronja, a César Roures, que és enginyer tècnic agrícola, a Pepe Ruiz, a tota la gent que estan treballant desinteressadament per fomentar el consum de la taronja en Castelló, pues, bueno, anem a tindre una nova cata este pròxim divendres, en, estos, en este cas, en la Consell Agrari Municipal, i per tant és una activitat oberta, tot el públic de Castelló que vulgui tastar la taronja de Castelló, delitar-se en ella i en aquest sentit pues, bueno, estar orgullosos i deleitar nos com dia en un producte tan nostre com és la taronja de Castelló.